Els intèrprets són de carn i os, però la peça que es preparen per tocar l'ha creat en part una intel·ligència artificial. Es diu Chameleon i hi ha contribuït proposant harmonies, moltes d'elles sorprenents, que una compositora ha fet servir per acabar la partitura. Una interacció entre humans i màquines amb esperit de col·laboració, doncs, i no de suplantació. En música pop o així hi ha molts patrons que computacionalment es pot simular, no? El que jo trobo que és més interessant és quins són els nous terrenys que ens pot portar. Un sistema com Chameleon ens permet explorar un espai d'harmonies que no havíem considerat, no? Te dan una sèrie de combinacions que tienen sentido para nosotros y nosotros no la habíamos pensado, ¿no? I en aquest cara a cara musical entre el món orgànic i el digital, també hi ha entrat en joc el supercomputador Mare Nostrum. Amb ell han experimentat el compositor Ferran Cruixent i el doctor en física Artur García per crear aquesta obra orquestral en càrrec de l'OBC i que forma part de la seva tetralogia Cyborg. La màquina va fer meravelles. O sigui, li van ficar Can Gregorià i en sortia uns cants melismàtics que semblaven musulmans, no? Semblaven aràbics. És com si la màquina volgués unificar les religions. I tenien un interès, vull dir, eren uns sons... Jo almenys no havia sentit res semblant, no? Fins i tot en música sintètica o sintetitzada. Però la intel·ligència artificial també té altres usos. Per exemple, ajuda a perfeccionar la tècnica per tocar instruments. És el cas d'aquesta aplicació que, mitjançant càmeres, sensors i micròfons, analitza i avalua l'execució de l'alumne. Ja s'està fent servir a la Royal College of Music de Londres. La intenció no era reemplaçar nunca al professor. La intenció és complementar la intel·ligència humana. Nos dé feedback de com ho estem fent i el humano termina sendo el que toma les decisions finals. Decisions que cada cop poden ser més complexes, més encara amb els futurs ordinadors quàntics, i que plantegen debats ètics pel que fa a l'ús d'aquestes intel·ligències. Unes tecnologies que ja han inventat cançons com aquesta inspirada en els Nirvana, amb la pregunta de què en pensaria Kurt Cobain al respecte.